Tenim la sort, des d'Igualada, d'estar a 40 minuts de Barcelona, que és la ciutat que ens obre les portes d'Europa i el món, i sense renunciar a res del que som, nosaltres sempre hem defensat que cal jugar aquesta lliga i que des d'Igualada hem de tenir un lloc a la taula de decisions de l'entorn metropolità, perquè el que passa a Barcelona i el seu entorn ens afecta profundament. Per tant, hem d'aprofitar això, aquest pas de formar part d'aquesta associació de municipis de l'Arc Metropolità, per fer sentir la nostra veu i per defensar els interessos d'Igualada en tot allò que ens beneficiï. Polítiques d'habitatge, polítiques de comunicacions, com el Tren Gran, i també polítiques d'indústria per coordinar-nos entre els diferents ajuntaments de les capitals per interpel·lar les institucions superiors i entre tots fer pressió perquè hi ha problemes comuns que segurament es poden afrontar millor amb un treball conjunt amb aquests altres ajuntaments. Esperem també que la força d'aquests municipis de l'Arc Metropolità, on s'incorpora Igualada, consolidi també el model anomenat la Catalunya dels 45 minuts, amb un treball conjunt de les ciutats que es troben a 45 minuts de l'àrea metropolitana per tenir un desenvolupament econòmic, social i sostenible al servei de la ciutadania.